T'animes a animar? Què s'aprèn fent una pel·lícula? Si vols les respostes a aquestes preguntes, apunta't al taller de Stop Motion i prepara't per l'acció! Molt bé, doncs bona tarda a tothom, bona tarda a totes i tots. Som l'Alba i jo soc la Vicky de l'Escola Especial Mare de Déu de Montserrat. L'Alba és tutora i jo soc la professora d'Informàtica i Noves Tecnologies. I us explicarem una mica en què consisteix l'Stop Motion i com treballo jo aquests projectes a classe. Com us podeu imaginar, es treballa amb moltíssimes competències. Primer de tot, introduiré que a l'aula de Noves Tecnologies treballem el vídeo partint de la base que el llenguatge audiovisual és un nou llenguatge de comunicació, per tant, també una nova manera d'expressió i comprensió del món que ens envolta. Una manera diferent també de comunicar-nos. Què és l'Stop Motion? Ens farem una gran pregunta que reflexionarem i respondrem una miqueta més endavant. I és, què fan els nens i les nenes amb les seves joguines? L'Stop Motion és una tècnica d'animació que consisteix en aparentar moviment d'objectes estàtics a través d'una successió d'imatges. Com veieu aquí, aquesta imatge ja és antiga. Moviment, foto, moviment, foto, moviment, foto, moviment, foto. El moviment de l'objecte es construeix manipulant foto a foto. Aquí ja anem directament perquè la meva idea és amb aquesta aplicació que us esteu baixant, fer una petita pràctica, i teniu els materials, com veiem. Però perquè veieu, suposo que tothom té idea del que és Stop Motion, però els materials poden ser, per exemple, en aquest cas, és plastelina. Que això és nivelazo, és d'on la fem nosotros. Però bueno, un poder bastant. I aquí és això. Cada petit moviment d'aquest material que és plastelina, hi ha una foto. Llavors veus tot això. Ok, anem a passar a un altre exemple. En aquest cas, un anunci, així ràpid. En aquest cas, per exemple, són aliments. Aquí es fa una pizza i igual, petit moviment, foto. Sí? Un altre, aquí ja treballem amb persones, amb el nostre propi cos, que també es pot fer. Això és un Tetris, amb persones. Ja ho veiem. Supercurrat. Està supercurrat. Clar, aquests exemples també amb els nens els mirem. És que volem que es desfaci una línia, que també és molt guai. Ho veieu? Ara, sí? I aquí hi ha un altre també amb el cos, que també és nivelazo, aquest. Clar, els nens veuen això i això com nosaltres. Però això és Stop Motion, també. Sí, ok. Molt bé. Doncs la següent diapositiva. Ara parlem de, sobretot, dues coses importants que s'han de tenir en compte a l'hora de fer un Stop Motion. Una és la importància de la continuïtat lògica del moviment que volem imitar. Per exemple, en el cas d'aquest nino, si volem fer un moviment que sigui que el braç vagi d'aquí a aquí, no farem una foto aquí i la següent aquí. Farem moviment aquí, foto, moviment aquí, foto, moviment... Clar, això també se'ls ha de fer entendre als nens, aquesta lògica. O, per exemple, en aquest cas, el moviment d'una pilota, com
puja i baixa, no va d'aquí a aquí directament, sinó per veure el moviment. I la següent gran pregunta és quantes fotos en falta? Aquí hi ha matemàtiques. Com a mínim haurien de ser 12 fotos per segon, però quantes més fotos, més fluïdesa en el moviment i més naturalitat. Aquí és un vídeo que hem baixat on explica, per exemple, això, en 4 segons, amb 17 fotos. Aquí hi ha 4 fotos per segon. El moviment és una miqueta més brusco. La següent que fa, ara, vinga, 34 fotos. Ara el moviment una miqueta més fluid. Però encara es pot millorar. I ara, per exemple, anem a l'últim ja, i en aquest cas són 136 fotos, també, en 4 segons. I ja, el tric va, molt bé, doncs arribat a aquest punt, reprendrem la pregunta que ens hem fet al principi, que fan els nens i les nenes amb les seves joguines. Què fan? Es mouen. Els hi donen vida. Quan jugues, els nens juguen, o quan juguem, és igual, perquè els hi donem vida. Fem l'efecte, ens inventem una història que és un guió i els hi donem vida. Stop motion és això. Molt bé, ja està la resposta a la pregunta. Seguim. El proper és com faig jo aquesta feina? Comencem per una senzilla teoria. Això, intentar que entenguin què és stop motion. Mirem exemples, també paraules una mica més relacionades amb tecnicismes. Aquí també estem ampliant el llenguatge. I després treballo una mica la tècnica flipbook. Algú la coneix? La tècnica flipbook? Mireu, aquí posarem un exemple, o si voleu, això us sona, no? Sí. És això. És que al final és això. El que passa és que aquí és dibuix, moviment, dibuix, moviment, dibuix, moviment, però per començar a entendre ells, ja val això també. I llavors fem el nostre flipbook i el fan, o sigui, si voleu veure, si tenen un nivell més baix fan una cosa més senzilleta, feu una boleta, ho passeu. Ells pensen de què el volen fer i llavors aquí ja tenim un treball de plàstica perquè fan el llibret també. I aquí tenim el primer trimestre. Aquí, amb això, tindríem el primer trimestre. Segona part. Comencem el segon trimestre i aquí ja comencem a pensar el tema i una història. Aquí podem encaminar, si voleu treballar, per exemple, el sistema solar, com giren els planetes al voltant del Sol. Comencem a construir la història aquesta, al final fer l'stop motion. Pensem els materials que necessitarem, pensem la localització, on farem les fotos, un petit guió que ens guiï per on anirà el tema. I després
Per això us deia que jo aquesta aplicació tinc una idea, però no sé molt bé com va, perquè jo treballo amb els nens amb càmera de fotos, així com la que porta aquest senyor, no tant, però una mica així, amb càmera reflex. Clar, mòbils tenim tothom, ells tenen tots mòbils i els fan servir contínuament, però càmera reflex no tenen tant accés. A l'escola tenim una i treballem amb una càmera reflex i amb un trípode. Trípode allà sota la càmera de fotos hi ha tothom, de vídeo, tothom sap el que és un. I aprenem unes quantes sessions, les dediquem a aprendre a manipular la càmera i el trípode. Zoom, enquadre, enfoque, tot molt senzillet, però... O el trípode, quines són les parts del trípode, com es fa servir, perquè és important que la càmera estigui fixa i quieta, que el que es mogui sigui l'objecte, la càmera no. I després ja passem a la part de fer les fotos, amb tota la història ja pensada, el material que necessitem, on farem les fotos, al gimnàs, a la cuina, al pati, on sigui tal, i amb l'equip en condicions i preparat, que això també és important, té la targeta, té les bateries carregades, no sé què, no sé quants, sí, estem preparats, doncs vinga, anem a fer les fotos, doncs fem les fotos. I acabem el segon trimestre. Amb aquesta part acabaríem el segon trimestre. Aquí, si ens dona temps, també fem unes quantes fotos de coses molt senzilles. Per exemple, jo què sé, movem això, no? Fotomovem i ho passem ràpid a l'ordinador i llavors només això és ja, hòstia, no, que s'està movent solo. Aquesta cosa, no? I la tercera part, tornem de les vacances de Setmana Santa i ja escollim les fotos i fem el muntatge. Jo el muntatge el faig amb ordinadors, amb un programa d'ordinador, perquè soc la professora d'informàtica i jo treballo amb ells amb ordinador. Però vosaltres, amb aquestes aplicacions que podeu investigar pel vostre compte i tot això, podeu aplicar a les vostres assignatures. Jo en concret això, és un programa d'ordinador i fem el muntatge amb aquest programa d'ordinador. Aquí faig servir el Premiere, però bueno, no voy a decir cómo lo tengo el Premiere. ¿Tienes instalado? Todos. Lo tengo instalado, efectivamente. ¿Vale? No sé si aquí me dejo algo, aviam. Bueno, no. Ara aquí us ensenyo unes quantes fotos. Aquí, com veieu, estem treballant amb una paret verde. Aquesta paret és el croma, la vam pintar l'any passat a l'escola per treballar el croma també. Llavors, és una altra tècnica, aquí no entrarem, però llavors nosaltres de fons posem com els meteoròlegs, que no hi ha ho sabeu, no, això, que no hi ha el mapa i tot esto, doncs igual. Els programes i això tenen petites eines per fer aquestes coses. Llavors, al fons el traiem i aquest jeep pot anar per on sigui, pel desert o pot volar, que posem potser a darrere. Ara aquells nens estan fent les fotos, col·locant el cotxe, es mou una mica, tira una mica cap endavant. Recordeu aquestes fotos perquè després... Ara veurem uns stop motion que han fet ells amb aquests materials. Per exemple, aquí, clips, els tenim aquí. Aquí, això va ser un treball amb plastilina, que està aquí. Ells van fer uns comecocos i va ser l'objecte que es va fer servir. I aquí estan muntant, un petit exemple. Ara la idea és que veieu uns quants exemples del treball que han fet els alumnes de la nostra escola. No sé si ara tenim alguna pregunta així aquí pel mig, no? Entrem a... On està? Bloc audiovisuals. Les nostres produccions audiovisuals. I, per exemple, comencem, com hem vist un d'aliments, començarem amb un senzillet, que és aquest. Van decidir fer-ho amb unes fruites. Doncs molt bé. Aquí el títol, amb unes pilotetes de paper. Una cosa que m'oblidava, en el moment del muntatge hem de decidir també quin títol, potser això ho hem decidit amb el guió, però en el muntatge posem el títol, en el muntatge posem música també, decidim quina música, posem música, els crèdits, en fi, seguim.
els FP teniu algunes d'aquests? Sí, tots. Tots. Vale. Per exemple, aquest van decidir fer-ho amb ells mateixos. Segons el tipus de grup, pots fer unes coses o unes altres. Per exemple, un altre... Aquest és el que us deia dels comecocos, de plastelina. Aquest és xulo. Això són els lacascos. Doncs això, de comecoco, clar, segons quin moment, ja el comecoco ha de ser que tingui la boca més oberta. Tota aquesta lògica també, per ells no està mal. I això està gravat, si podem tornar a la diapositiva, jo què sé, la 6, crec. O la 7. És per exemple aquesta foto, no? La càmera estava aquí, i estan fent les fotos des d'aquí, i posàvem el nino i tal, aquí. I aquí els nens que van participar. I, per exemple, un mes... Aquest és l'últim que hem fet aquest any, que és el que ja hem treballat amb el croma que us deia. I aquí, per exemple, vam treballar un viatge a París-Dakar. Aquí també es toquen moltíssims temes. Aquest és l'últim, el veurem sencer també. Quina distància hi ha de París a Dakar? Com podem anar? Que si en cotxe, que si en avió, que si en vaixell. És això. I això és això. I això és un jeep amb ells a dins. Ja està. Això, no? Quines competències es treballen? No sé, quines podeu dir vosaltres? Matemàtiques, treballar en equip i cooperació, creativitat, plàstica, dibuix, psicomotricitat fina, els ritmos, prendre decisions, lògica. Què més? Informàtica. Claro. Sí, perquè també, per exemple, el guió el fem un text de Word, aprenem també a com funciona el Word. Però munta més després o muntes tu? Depèn del grup. Si són una miqueta més capaços, doncs
Sí, tallen. Doncs aquesta eina és per tallar. Cliquem. I si no, projecto amb un... així, no? Imagina't, ara tenim aquí el programa i jo vaig dient, va, agafem aquesta foto, vinga, agafem aquesta foto. Si el grup és més baixet, soc jo més la que porta aquest pes. Depèn. Alguna coseta més? Doncs